Cada dia quan es lleva el dia. Al matí, la mare que el va parir. Saludem el David Checa des del matí, la mare que el va parir, l'home al carrer. Hola, David, què tal? Hola, bon dia, família. Com esteu? Hola. Bueno, la setmana passada vas anar al carrer a veure si la gent sabia refranys populars. Vam fer nivell 1, nivell 2. Ara tocaria el nivell 3, no, David? A veure. Toca el nivell 3 i a més els hi he proposat que s'inventin un refrany al final de l'àudio. Doncs escoltem el nivell de la gent del carrer. Vale, nivell 3, vale? Aquí és on tu jugues tot. 0 euros. Vale. Menja bé, caga fort i... Home. Dorm molt. No. Hòstia, menja bé, caga fort i vomita encara més. Què diu? I viu la vida com si no fossis fort. Com si no fossis fort. Mare de Déu. Què és això? Sigues humilde, no? No, és el que vol dir, no? Sí. Sigues humil, treballa des de baix. Humilitat, sí. Hòstia. Menja bé, caga fort i No, això és el que he dit jo. Ara t'has de dir a continuació. surt de festa. No. Molt bé. Menja bé, caga fort i... Viu feliç? No. No rima amb això, amb fort ni amb res. Segona oportunitat. Comodín de l'oportunitat. Vale, menja bé, caga fort i riu millor. No. Que tampoc rima. El nivell 3 de castellà. Aviam si l'encertes. 0 euros. Vale, sense problemes. El tiempo todo lo cura menos... L'amargura. Bona. Bé. Sí? No, que va. Ah, no? El tiempo Queda bé? todo lo cura menos... Una gran locura. El tiempo todo lo cura menos... La manicura. Ole, molt bé. El tiempo todo lo cura menos... Su ternura. Oh, que bonic. l'ha Tant de usat. bo fos així, eh? Bueno, has encertat una de 6. Bueno. Crec que t'emportes 0 euros. Vale. Has encertat una. Vale. Si haguessis encertat 3... Has emportat? 0 euros. No, gràcies igualment, eh? Sense problemes. Excel·lent. La falta d'ayuda? El tiempo todo lo cura menos... La vejez y... La vejez. Em surt la falta d'ayuda, no sé per què. No. El tiempo todo lo cura menos la vejez y... Antònim de cordura... I la cordura. Antònim de... És que ja ni dient pistes. Jo passo, tio. No, jo passo de tu, tio. S'ha enfadat. Bueno, quina era la locura, no? Sí. La vejez y la locura. Marc, i digues el primer que te'n mors de ganes. sí, perquè Menja bé. Caga fora i no tinguis por a la mort. Ah, que bo! Era aquesta. Clar, Que bo. home. Aquesta sí. Però el tiempo todo lo cura menos la manicura, a mi m'agrada. Aquesta és molt millor. La manicura es va tardant amb el temps. Total. Sí, té És tot el criminal. sentit, clar. I no pots fer crossfit amb manicura. Que va, no es veu pots que fer no. res, No pots fer t'enganxa res. tot arreu. Ah, sí? Sí. Si no, preguntaré a la Rosalia. Amb aquelles pilotes. David Checa, una abraçada. Gràcies, Teo. Gràcies a vosaltres. Adéu. Si et despertes, existeixes. Com nosaltres. Al matí, la mare que el va parir. Amb Carles Pérez.